I quan vos diguen per ahir que el bloc no és una alternativa real, hem de dir que som un partit minoritari, és cert que som un partit minoritari, però no som un partit minoritari. Tenim moltes debilitats, només eixim a la televisió quan ells volen, només que poden contestar en premsa quan ells volen i de la manera que ells volen. El debat dels candidats a les eleccions autonòmiques se va fer a les 11:30 de la nit perquè ningú el veguera, però està en internet i podeu veure-ho. El nostre candidat Enric Morera, amb diferència, va guanyar el debat. Tenim els candidats i els partits millor preparats. Tenim debilitats també. No podem plantar cara a moltes coses, és cert. Ni podem plantar una carpa al mig de poble, ni podem penjar la nostra cara en els fanals que hi ha per la Rambla, ni podem convidar a mig poble a dinar. Vos teniu que pagar els 26 euros que us ha costat el dinar i sabeu que un va per a financiar aquesta campanya. I damunt us demanarem més diners. Tot això són debilitats, és cert. Necessitaríem molts diners per a poder portar una campanya. Però no hem de minusvalorar les nostres fortaleses. En tenim. Tenim formació, tenim experiència, tenim voluntat i tenim capacitat de gestió demostrada. A més, defenem els interessos de la nostra terra i no li guardem la clau a ningú senyoret, ni de fora ni de dins. No estem esperant que ens peguen una tocada de telèfon i ens posen firmes. Nosaltres posem firmes als nostres diputats. Enric Morera ha vingut a este poble i només tenim 4 diputats en les Corts, més voltes que tots els diputats del PSOE junts, i en tenen un punt més que vosaltres. Hem presentat preguntes parlamentàries de tots els assumptes importants d'aquest poble, perquè des d'aquí nosaltres toquem els que m'ho-manen a nosaltres, els que estan per damunt de nosaltres, i no al revés. Però també tenim una cosa més important. Tenim llibertat de pensament i d'acció. Només responem davant de la nostra consciència, del nostre partit i del nostre electorat. No mos amaguem, no diem coses que no pensem. Parlem en valencià perquè considerem que és una cultura en perill. I això es perjudica electoralment. Parlarem en castellà perquè vos entenguen, però ha de quedar clar que defensem la nostra llengua i la nostra cultura perquè ho considerem de dret. I és deber de mamà. Si parlàrem en valencià o parlàrem en castellà a la missa, tindríem més vots. Però si no som creients, no anem a missa per a quedar bé. I si no mai no volem traje, no vol volem traje. I si parlem en valencià, parlem. Jo crec que ho hem de fer el menor i el no de tenir el dret i el do de la paraula. Perquè qui diu la veritat no necessita fer artificis. Podem dir les coses en paper o sense paper, però quan un diu la veritat no necessita cap artifici. Tant pense que tot el món compartís aquestes idees bàsiques que hem d'explicar en la campanya. Per que això se vega, per que això arribi al nostre electorat, hem de demanar, hem d'il·lusionar i hem d'oferir. Hem de demanar més treball. El nostre programa electoral no és una llista als reis de l'Orient. Nosaltres l'únic que demanem a tot el món, primer als candidats i després a la gent que col·labora amb nosaltres, és més treball. Més treball per a superar la crisi econòmica, però també fer nosaltres més treball per a millorar el nostre poble. He dit que els que estem en política en el bloc sabem que això només ens reporta més feina, però també ens reporta moltíssimes satisfaccions. I quines són aquestes satisfaccions? Doncs conèixer la gent meravellosa que ho fa tot per pur altruisme, que porta 20 anys en política utilitzant el seu cotxe, pagant-se dels seus diners, única i exclusivament per servir a uns ideals. Una campanya electoral és una cosa molt dura i he dit que això no era un discurs per a votar-nos perquè estem aquí i estem convençuts. Una campanya electoral suposa un esforç personal, econòmic i de recursos que es pot deixar esgotats per una temporada. Això també provoca tensions personals, pot generar problemes i el que vos demane és que sigueu sensibles tant en els vostres companys com en totes les persones que participen en la campanya electoral, ser respectuosos, ser educats i d'alguna manera saber fer les coses d'una manera diferent a les que se solen fer en les campanyes electorals, que és insultar. Dins del nostre vocabulari l'insult ha de quedar exclòs, però la veritat ha de ser nítida i transparent. Jo, l'última cosa que me quedaria, dos coses. Il·lusionar-nos. Dir a Rafa que la nostra expectativa és consolidar els 2 regidors. I és cert que aquesta és la nostra expectativa. No és fàcil.
nostre Ajuntament. I res més que agrair-vos l'esforç constant, la dedicació i la il·lusió que li poseu en aquest projecte a moltes persones que porteu molts anys, que sé que ha sigut molt dur per a vosaltres, i als que veniu nous i que us heu sumat fa poc a aquest projecte, agrair-vos la confiança en les persones que portem 7 anys treballant. Moltes gràcies.